també enguany, com cada any, passat novembre caigut desembre, m'ha dit algú que el 31, punt de migdia, quan és el dia, l'últim de l'any, un home estrany, potser vindrà i cantarà. Jo sóc l'home dels nassos que vaig per tot arreu, viatjant de poble en poble i mai ningú no em veu. Jo sóc l'home dels nassos que vaig per tot arreu, viatjant de poble en poble i mai ningú no em veu. És un nassut reconegut que té tants nassos llargs i grandassos com dies de l'any. Amb gran afany aneu filles xics i grandets, tots a la plaça. Ui, per si passa l'home dels nassos que els té a cabassos. No te ho creuries, nassos com dies, resten a l'any. Jo sóc l'home dels nassos que vaig per tot arreu, viatjant de poble en poble i mai ningú no em veu. Jo sóc l'home dels nassos que vaig per tot arreu, viatjant de poble en poble i mai ningú no em veu.